El Teatre Municipal L'Ateneu d'Igualada s'ha omplert aquest dimarts al vespre per acollir el debat entre 7 dels 8 candidats a l'alcaldia de la capital de l'Anoia, amb l'excepció de Vox. El format del debat, que es podrà veure per Canal Taronja aquest dijous a les 8 del vespre i a 2:15 de la nit, era de 10 minuts per participant que s'havien de distribuir per respondre a 7 preguntes sobre diferents temes que havia preparat la premsa. Algunes de les temàtiques han estat el pla director de la Conca d'Òdena, les zones blanques, el nou auditori, la recollida selectiva de residus o la seguretat als carrers de la ciutat. L'encarregada de conduir-lo ha estat la presidenta del Col·legi de Periodistes a la Catalunya Central, la periodista Mar Martí. L'actual alcalde igualadí, Marc Castells, ha estat, com diu la lògica, el candidat més atacat per la resta, fins al punt de fer broma i demanar més temps que els altres. Qui més ha confrontat amb Castells han estat la vicepresidenta del Parlament i cap de llista d'Esquerra Republicana, Alba Vergés, i el líder d'Igualada Somi, Jordi Quadres. El més aplaudit ha estat Pau Ortínez, cap de llista de Poble Actiu, i Joan Agramunt, líder del PP, ha estat el que ha provocat més rialles entre el públic per la seva naturalitat explicant les propostes. Els representants de Valents, Carmen Manchón, i dels Comuns, Rafa Moya, han estat els candidats més discrets del debat.